Indiva és una empresa realment especial perquè està feta de persones molt especials. Jo us puc explicar el meu cas en concret. Jo porto pràcticament 15 anys en aquesta companyia, treballava en l'àmbit assistencial i quan vaig conèixer el producte em va semblar tan fabulós que d'un dia per l'altre vaig decidir deixar la clínica i unir-me a aquesta aventura empresarial a que no tenia ni idea. He pogut créixer com a professional, com a persona, però el més important és que he après moltíssim dels nostres clients, d'experiències, vivències, i és veritat que el nostre producte és capaç de canviar la vida de les persones. Això és tot.